Bé, com va? Som en Felip de Gaming.cat. Avui s'estrena una expansió nova de Hearthstone, Kobolds i Catacumbes. I, bueno, aquí he tingut ocasió de provar-la, per tant, ara vos mostraré les meves primeres impressions. Endavant, vídeo! Oh, llegendària! Ah, és de... la de Warrior. No, no, espera. Això no ets de Rogue. Harl! Bé, és igual, tira. Beginning Dungeon Run, molt bé. Provarem això, els Dungeon Runs. A veure què tal. Les cartes noves hauran d'esperar. Tenim 15 packs per obrir. No és que sigui molta cosa. Però bueno, provarem això dels Dungeon Run. A veure què tal. Com que si fem una Dungeon Run mos donen deixants. A bones, Cobbles and Catacombs. Dungeon Run. Aventurers, de... A veure, què tal, això? Vinga, Dungeon Run. 1 de 8, ostres. Són llargues, hi deia. Clar, això deu venir a l'enemic. Una rata gigant, amb 10 de vida. Però és que ha de ser fàcil, no? Hem de fer una... Home, jo és que són de Rogue. Ja veurem... què tal va per aquesta pila, però per aquestes aventures, però... És a dir, la idea és aquesta, no? Entrem en el dungeon i el primer enemic que ens trobàvem és una rata gigant. Són cartes de clàssiques. Gibbling Stalker. Vinga, ens quedarem això perquè no crec que duguem molta cosa de cost 1. Sí. L'emplearem per activar combos. Bueno, clar, amb aquest bitxo que té... Val, que vol dir que a més tenen cartes xungues. Bé, que té... Com va que dues rates 1-1. El més poderós que... Com que no sé si tenim Death Rattles... Com que la rata té molt poca vida, anirem bastant agressiu, la diferència de taula que tenim. Bé, no sé si ets la millor idea del món. Ah, no m'havia fixat que jo tenia tan poca vida, que... Olega. Bé, i d'ahir... Però almenys són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Bé, fàcil. He tingut sort també amb les cartes, eh? Classic Adventure. Un pack! Va bé, va bé. I ara tenim més packs. Vinga, vinga. Choose a treasure, és a dir... Hem guanyat el primer enemic i podem elegir una cosa... Spell Damage més 3. Ostres, això és superbo. Passiv. Ah, val, aquí ja veiem quines cartes tenim. Your minions have permanent stealth. Ostres, és que tot és molt bo. Però permanent stealth, això és una passada, no? Vinga.
Hi ara criatures. Vale, això pot estar bé, però si no tens arma, un 3x3x4 és un poc una merda. Aquest no val molt la pena si ja tenim la capa d'invisibilitat. Aquest pot estar bé. Fan of Knives, mos pot anar bé. Cold Knight Oracle també. Home, aquest tenint en compte que tenim invisibilitat, que tindrà stealth permanent. Ah, clar, és tot això el que agafem. Sí. Twilight Dragon, que absorbeix, give a minion menys 1 d'atac. Bueno, però si tots tenen stealth, no sé molt bé com funciona això. És curiós, és curiós. Va, ell té 15 d'atac i nosaltres també tenim poc, en principi. Quanta vida tenim? Ah, 20 i ell 15. Per tant, en principi tenim avantatge. Molt bé, tot entorn més potent. Ui. Estils permanent, és total. Pobre, no pot emparar espada d'heroi. Moment. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. És que quasi podríem anar tota sa cara, eh? Però bé. Sí, tio. Tot tu de feis. Menys armes. Tot tu de feis, col·legui. Pobre. I aquí no necessites fer combo ni res, eh? Fàcil. A veure, quin loot mos donaran. Va, és un pack. Hallucination, això està molt bé. Aquest pack està molt bé. Aquest pack està superbé. I aquest també està bastant bé. M'agrada més aquesta. Stone Pillager, m'encanta. Candle Bird. Discobble Pirate. As charge. Give a minion charge. Bé. No tenim taunts. I com que però tenen stealth, tots els atacs me vendran a sa cara. Per tant, aquí hem de procurar controlar molt sa taula, al contrari que totes les partides anteriors. Bé. Veiem què tal. Aquest només tenim una Death Rattle en tot el joc. Malo. Bueno, s'ha de gastar un manà per donar charge.
Val, ha pujat 10, 15, ara 20 punts de mal. Bueno, en aquest cas, mos haurem de gastar... És que és més útil aquesta. Tregui el que tregui, amb aquesta el puc eliminar. No, vinga. En sa cara. Ja crec que... Si jugam prou agressius... Ui! Això ja no m'agrada, eh? Això ja no m'agrada, col·leguis. Wind Fury, no! Ui! Val, bon moment per emprar sa serp. Bueno, tenim letal en el següent torn, així que... Ah, cabroni. Però bé, no li basten 2 punts de mal. Tenim letal. Sí. De moment està resultant molt fàcil. Aquest Dungeon Run. Estem petant les partides en... menys de 5 minuts. Però bé. No me queixaré perquè ara el que vull són els sobres. Sobres! Això és una arma at the start of your turn, add a random mage spell to your hand. Hòstia, això està superbé, Perú. Però és que això és una passada. I d'aquí agafarem... Ah, és Twisted Tail, ho dic. Ah, mira, Jades. I aquest és un Death Rattle, tots són Death Rattles. Guai. Aquest ja té 30 de vida. Silence your minions. Ostres. Oh, això ja serà més fotut, eh? Però bé, costa 5. Val, aquí no hi ha res que mos servesqui. There is nothing for you. A veure... Mare de Déu, què és això? No pot atacar. És a dir, però silenci en aquest. No en els meus. Val, però costa 5. La de Rattle quina és? Lose Mana Crystal. Val, tinc un pot de temps per fer taula i... Ah, i amb això me'ls eliminarien aquest. Que costen? 2. Val, si els vaig eliminant d'un en un, per tant mai tindrà manà suficient. Què passa? Que ara... Val, com bé... anar preparant aquí. Ah, en té més a sa mà. Hòstia. Clar, però un tant amb estils. Per tant, no serveix. Hòstia puta! Hòstia puta!
Això serà molt xungo. Això serà molt xungo, col·lega. No sé, amo un chungo. Hostia. No, no puedo coñar que estoy perdido. I ja m'ha atacat, no? Sí. Confiar en aquest. I agafa armadura. Escolta, i si feim això? Perquè ara no em puc eliminar cap d'aquests. Per tant, en principi és tot. Ho intentaré, tio, és que no puc fer res més. Jo crec que el retardaré lo suficient. Us podríem petar en aquest, de qualque manera. Un, dos, tres... No. Misplay. Ah, no. Bueno, no sé. Va, hem de pressionar el màxim. Aquest bitxo ja sap ben que no me serveix per res. Val, no han posat aquest poder perquè no serveix per res, bàsicament. Que això no serveix per res. Quina lecció més inútil. No pensava que un taunt... Val, ara... La partida és una altra. Val, dura una fatiga. No així com així, però... Va, va, tope, tope. Hunter Secret. Ok.
Aquí pot ser que mos foti, xaval. Dos. Un altre aia, Black Pal. Tenia dues. Està bé. Aquí mos els hem de percar a tots. Quin secret deu ser... Snake Trap. Coño. Feo, feo, feo. Ui, jo crec que això ja està, però 8 de vida, segons el secret que sigui. Per si acaso. Altre Snake Trap. Tenim letal. Aquesta partida ja ha estat una altra cosa. A veure la següent. D'aquests ja en tenim dos. Catun. Ostres, quin... Clar, no sé si té molt de sentit. Canvi aquest, jugam cartes. Més cartes, preparation. Jo crec que aquesta... Té més... Sí. Quaranta de vida. Oh. Pot crear minions, som una còpia 1-1 d'un minion, és a dir, no necessàriament meu, vull dir seu, pot ser meu. Ah, cabronet. Bueno. I té 40 de vida, és a dir, que serà tot el que siguin Death Rattles, alerta, perquè me'ls va copiar, o podes, per exemple, Nilidan, no volen que el mos copiï. Ora, ora. Aquest ja sabem que no serveix per res. No ho sabíem, però ara ho sabem. Aquest no es pot anar bé, jo crec. Mantendrem només un. Bueno, torn dos, no? Ah, jo també tenia més vida ara. Vida va tret abans, ara que contra aquest 3... Però bé, clar, és que això que tingui steals és total. Si la cosa va malament, Hunter Secret. Ara, segons el que sigui...
Prison Trap, això va venir. No serà fàcil, això. Això no serà fàcil. Val. Està 40, és que encara no l'hem tocat. Aquesta estratègia no funciona. Està clar. Ara robar cartera, no? Explosive, merda. Estan sense vida pràcticament. Ahora 5 de vida, tío. Bueno, ya veo que no andaba bien la cosa. Bueno, paciencia. Perquè això va dir que era massa fàcil. I mos hem fotut. Bueno. No ha estat tan malament, no? Aquesta darrera és fotuda, és fotuda. I ara, diuen, i què passa si em jugam un altre? Continuem allà mateix? No, torna a començar. I són una mica diferents. Què? No, m'ha cert. Bueno, que vagi bé. Adéu.